No vinguis, Sortit doncs d'on he dormit, el Balea Mezusului, que és el vall, que és una vall, i d'allà, a 50 metres, he agafat la pista ja muntanya cap amunt, cap a Tutulesti, i d'allà que està tot ple de monestirs, hi ha molts monestirs, i he parat en un d'ells, que era el Sant Ioan Jacob Hosituvul, d'allà cap a Bayasu, i d'allà m'he adreçat cap a Buda, segueixo cap al sud, cap al llac Vidraru. Paro en un càmping Dràcula, com no? Dràcula Camping. Avui m'he llevat amb una mala notícia. L'iPhone no arranca, s'ha mort. Per lo que hi havia l'opció de baixar a Bucarest directament, tallar la ruta, anar a Bucarest, a l'Apple Store, està amb garantia, aviam què poden dir, o continuar la ruta i demà ser a Bucarest, a ser possible, si no dissabte. És complicat perquè es veu que hi ha 5 dies de festa escolar o alguna cosa així, però la botiga Apple Store hauria d'estar oberta. Ens la jugarem. Si el dissabte la botiga Apple Store estigués tancada, no quedaria més opció que quedar-me dissabte, diumenge i dilluns a Bucarest, i dilluns que me l'arreglessin, perquè no... Després ja a Bulgària no passo per la capital, Sofia, i a Turquia no vull anar a Istanbul, perquè prefereixo quedar-me en tot cas a Bucarest i aprofitaria i faria feina. Faig servir mai, avui la posarem. Vinga, va!
Aquest era el cim per canviar de vall. M'ha portat com 2 hores i mitja, quasi 3 hores, a arribar fins quasi al capdamunt, però quan estava quasi a dalt de tot del cim encara hi he trobat neu que m'ha impedit continuar. He intentat trobar ruta alternativa, però no valia la pena. Amb altres condicions i sense equipatge i amb companys no hauria sigut una dificultat trobar ruta alternativa, i he tornat tot enrere i he arribat per carretera. Són 2:15 i quasi les 2 potser, i estic rumb cap a Brasov. Em queden com uns 300 quilòmetres. Hello! Entrant al monasteri Sant Joan Jacob, i ha sigut interessant perquè m'he ficat com a uns 100 metres. Allà estan les dones cultivant i arreglant el jardí. La qüestió és que m'he ficat a uns 100 metres i he fet volar el dron 100 metres fora del monestir. He fet volar el dron al voltant del monestir i l'he plegat i tot, i després quan estava gravant un vídeo amb el telèfon m'ha vingut pel darrere, estava d'esquena jo, m'ha vingut pel darrere un senyor amb una barba negra llarga, amb un barret, amb una còfia per tot el cap, i m'ha demanat que si era jo el que volava el dron, i he dit que sí. Ha quedat satisfet i ja està, i se n'anava. I llavors quan jo li he dit que aviam que estàvem plantant, m'ha dit que tomàquets, que això és un monestir i que el podia visitar, i bueno, aquí estic visitant-lo. És espectacular perquè és gran, això deuen ser cel·les, suposo que són cel·les, i anem a veure-ho. I teníem unes espalmetes per comprar, un lei i mig cada una, per saber que 5 leis venen a ser €1. I com que tenia un bitllet de 5, doncs he comprat 2 espalmetes i les he posat aquí fora. Mira, aquí fora. He fet una petita contribució al preu de la visita. Molt xulo, molt guapo, molt ben cuidat, i a part de la carretera que passa per costat, una pau interessant. Cap a endavant, som-hi! I d'allà he seguit cap a Pripoari, on he trobat un petit monument que commemora una de les batalles, de les múltiples batalles europees, Posada del 1330, que es veu que va ser memorable. I una capella. Aquí al Sant Jordi, no? George, Sant Jordi matant el drac. Aquesta està ben cuidada, M'espera una ruta guapíssima. Ja hi ha cavalls? Que xulo. I la pluja sembla que l'estic esquivant perquè me'n vaig cap allà. Que guai! A few moments later. It's raining. Bé, un altre cop. Vale, ara són 2:45 de la tarda i estic donant la volta a un llac. No sé si és un llac o un embassament com els que he vist abans. El bosc brutal, plou, però brutal, perquè també és guapo el bosc quan plou.
Ja m'he plastificat, també la mostra de l'electrònica, jo mateix, per lo que si la pràctica dels últims dies es compleix, d'aquí 5 minuts deixarà de ploure. Un cop em plastifico, 5 minutets i deixa de ploure. Som-hi! Una ossa joveneta, bueno, petitona, i 2 cadells. Els 2 cadells estan a la dreta. Que guapo, estan allà al darrere l'arbre i acaben de pujar a l'arbre. Que guapo, que guapo. Brutal! Llàstima que no tinc la càmera 360. És brutal, mira-la. Em deixes passar? Sí? Guapíssima, guapíssim! La tinc allà al darrere, la mare, i els 2 cadells s'han ficat a dalt de l'arbre. Guapíssim! Que guapo, els volia veure i els he vist! I no, la càmera no tinc targeta i el telèfon me l'he tret, estava moll i no podia desbloquejar-lo. Que guapo! Em pensava que se m'escapaven, però la mare s'ha quedat a menjar, els nens sí que han pujat a l'arbre. Que guapo! És petitona la mare, pensava que seria considerablement gran. Que guapa, i està tranquil·la menjant. Bueno, el quad en marxa i amb la marxa posada, que si he de marxar ràpid serà un segon i marxo. Doncs sí, he hagut de parar de cop perquè s'ha enfadat. Per què vius aquí aquesta curva, tu? T'estic molestant? Estic a casa teva o què? Ja marxo. Ja marxo. Quina passada! És que potser té els cadells a baix, però marxava caminant també per la carretera. Que estrany, no? És un comportament estrany. Adéu! Quina llengua més llarga! Apa-li! Som-hi! Brutal! Això és brutal! Dono la volta i torno a passar allà. Què tal? Al final se m'enfadarà de veritat i em saltarà al damunt. Que guapo que ets! Ets molt guapo! Que guapo que ets! I repenja el cap a damunt del formigó. Que guapo! Super, em deixo tranquil, va. Adéu! Brutal! Són jovenets. Sembla que algú els hi ha tirat una bossa de patates. Espectacular, caminant pel
Ostres! He vist 4. Una ossa amb els seus 2 cadells, un os allà al costat, ui, que se m'enfada aquest, que ve cap aquí. Brutal! Alerta que et xafaran! Aquí he passat abans i hi havia una parelleta que estaven fent petons al costat del cotxe. Doncs heu inventat el cotxe, perquè si no esteu a dintre del cotxe i esteu donant una volta per aquí, tindreu un problema. Menjar però no us en donaré, Ara se senta. Bueno, m'he treballat a tancar el quad, He parat però no vingueu, Que feu alguna cosa? Feu el pi? Jugueu a amagar? S'ha palancat allà. A dormir. T'has el vist de la cartera, noi? Ui, que venen. Adéu! No passa res, no passa res. Tranquil. Adéu! Que guapos! Que guapos que són! Volia veure un? Mira! Aquests són els mateixos d'abans, O sigui, n'he vist 4, perquè aquests són els mateixos. He anat i he tornat i tornen a estar aquí. Aquesta és la seva curva. Amb 2 cadells. Que guapo! Amb 2 cadells. Que guapo! Els 2 cadells estan a sota. No com treuen el cap. Però bueno, avui és el dia de l'os, Estan menjant herba. Brutal! L'altre o què? Ja s'ho ha repensat. Aquest altre no pot passar. Aquest doncs Uau! Que feu, la carretera. Ara que ja està, ara que ja té tots 2, ja se'n pot anar. Tranquil·lament, tirotxant-ho. Aquí se'n va cap a direcció contrària. Cap a... Poden pujar la paret. Que puja, sí? Però... Tens una allà dalt de tot ja, I ara ja torna a baixar o què? Ara surfejarà. Mira el segon com puja. I patina.
I el que és a dalt està baixant. Sí que baixa, sí. Avall. S'ho passa. Com no fer una passada? M'esperava trobar ossos més grans, però bé, suficientment, el tamany suficient i suficientment ferotges per tenir les precaucions que calguessin. I després de molts avistaments, molts contactes amb ossos, he vist que durant tot el dia he pogut veure claríssimament que l'iPhone el necessitava recuperar, i com que s'acosta uns dies de festa aquí a Romania, deixo cap al sud i a pocs quilòmetres del llac, al Vidraru, paro en un càmping Dràcula, com no, Dràcula Camping, i paro allà, ja era tard, s'estava fosquejant, he parat per dormir, he pogut anar a un restaurant caminant a la vora, on he menjat formidablement, i demà faig camí cap a la capital. Demà em llevaré d'hora, hi ha molts quilòmetres, però cap a la capital.